A la part oriental de la vall d'Albaida trobem una gran quantitat de riuraus o sequers. Aquestes edificacions van ser en el passat una peça fonamental de l'economia de les nostres pobles. Era el lloc on s'escaldava el raïm i s'assecava, per a transformar-lo en pansa. L'historiador Carles Fuster ha estat investigant l'activitat pansera a la vall d'Albaida. Ara ens explicarà alguns dels elements que podem trobar a un riurau. Estem així al riurau de Maíques, en el camí reial o el camí que porta a Aielo, i estem ara a l'altra banda del poble, on quasi sí que està tot rodejat de riuraus. És una part on hi havia vinyes i els riuraus, per tal de fer la pansa, estaven molt propers de les vinyes. Així tenim una part indispensable, el fornal. Ara estem refent-lo per tal de que el dia 1 de setembre reviure així la tradició de l'escaldar. El fornal té diverses parts, però així, com podeu veure, era on es clavava la llenya. Allí sí tindríem, en el forat de dalt, tindríem la caldera, que es posava buida, una caldera de ferro colat o de coure. Els fornals d'ací de la vall d'Albaida, com els de la part del Vernissa, tenen una característica diferent als que la majoria que estan en la marina. El que feia la gent, tant a l'hora de construcció del riurau com del fornal, era utilitzar el que tenia al voltant. I així la vall d'Albaida és molt famosa, la banda aquesta, per les rajoles. Les rajoles, tot el que està relacionat amb l'argila, és molt famosa. I com podeu veure, ahí, en el que era la vora del fornal, es feien unes rajoles massisses que es posaven de forma vertical, fent un cercle que li donava la seva forma característica. Quan se feia la pansa, el riurau era el descobriment d'una estructura que feia productiu un sistema de collita i que ha perdurat, gràcies a Déu, en determinats punts. En la zona de la Safor molt poc, en la zona de la Marina molt. Com a arquitectura és una arquitectura molt popular, molt a mà de la gent que tenia pocs mitjans personals per a construir. És a dir, és el més natural i el més barat i el més senzill de fer, les tres coses. Sí, este és un de riuraus situat a l'altra banda del poble. Era un riurau molt gran, tenia habitacions per a dormir, la pallissa de dalt en guardaven la palla i el menjar per als animals, i després tenia el que és l'estufa, en els seus dos tròlegs i el fornal on bullien el raïm. I això té un interès, a mi jo trobo, que és unes estructures que tenen racionalitat de cost, d'ús i de mitjans. Ara que ja sabem el que és un riurau, anem a veure com era allò d'escaldar la pansa, amb algunes de les persones que varen fer les últimes escaldades de la comarca i que han tornat a viure l'experiència gràcies a la festa de l'escaldar que es va fer l'any passat a Terrateig i Montitxelvo. Per començar, pareix ser que hem de buscar una bona vinya. Per a fer la pansa bàsicament fa falta raïm de moscatell, raïm d'Alexandria o el raïm de teulada. És un raïm molt dolç. Estos termes de la part oriental de la vall d'Albaida, tota la Marina, tota la Safor, part de la Ribera estaven plantats de moscatell. És un raïm que deixa molta dolçor. El procés bàsicament consisteix en escaldar la pansa. Escaldar la pansa és per accelerar el procés d'assecat. Així com en Màlaga la pansa la sequen durant un mes al sol sense haver-la escaldar primer, així l'escaldem. Tenim bàsicament un fornal on posem una caldera, on una persona fa foc. Sí, el que els huelos primer anaven, jo tenia un huelo que era molt vellet, ell feia el foc. Mon pare omplia la caldera a les 6 del matí. Però per foc de bon matí, a les 4 ja pegàvem foc. Si no per allà a les 7 i això, ja bullia la caldera. Encara no es feia de dia ja estàvem escaldant. Per quan eixia el sol ja ho teníem tots escampaït. A l'hora d'encendre la caldera era la primera feina que es feia de bon matí i consistia en tindre una bona engilaga, que era el millor encenall, i se posava molta llenya prima i anar de continu tirant-li dins. Per això era una feina que havia d'estar sempre una persona dedicada a ell. Entre les herbes que es posaven a l'aigua bullint era la sorrosca, una herba que la gent del poble diu que no la menjaven ni els burros. Es feia per donar-li color a la pansa, que agarrava un color marró oscur.
Aquesta planta solia plantar-se en el mateix riurau, en el camp que s'aprofitava per escampar la pansa perquè secara. Si no se gastava la planta, entonces quedava un color així blanquinós i no estava tan bonica com si tenia el color dorat oscur que té la pansa. I quan comença a bullir, es posa la sosa càustica i la sorrosca. La sosa era anar provant els tarrossets en la caseta xicoteta, es posava remulla, anaves desfent el tarrosset i de quan en quan provaves el raïm solter si tallava o no tallava. Quan ja veies que tallava lo suficient, ja consideraves que podies anar tirant la casa sencera. Si no està clavillat, cal posar més sosa càustica. Si està massa clavillat, cal afegir aigua, perquè clavillaria massa el raïm. L'esventraria, seria un desastre, no? I després hi havia que tindre en compte a l'hora d'afegir l'aigua. Quan l'aigua mainava, el tornar-li a afegir sosa en la mateixa conclusió. La gent que en tenia una miqueta, que eren els més majors, es ficaven en el detall quan tallava lo suficient i diuen ja talla prou, entonces escaldar. Es deixa caure la cassa plena de raïm escaldat damunt del canyís i es deixinglota. Es fa en xinglots xicotets per a que s'assequi millor. El cabàs d'escampar la pansa era en les anses més llargues en el sentit següent, el que al anar més a ras de terra no el banyaves els peus en el lleixiu perquè després picava la sosa. I al mateix temps era la mesura d'una casa completa. Era una casa, un cabàs i a carrejar. Les cases sempre eren les dones les que ho escampaven. Si faltaven dones i hi havia homes de sobre, doncs algun s'agregava a escampar també. I en això allargàvem i ens acostàvem el raïm davant de nosaltres. Aquesta faena es feia molt en grup i molt en pla familiar. Era molt ajudar-se en comú perquè es feia falta prou gent i no eren faenes que es pogueren pagar. Empilar sempre empilàvem els homes. Si hi havia mal temps i faltaven homes, doncs mos agarràvem nosaltres dones i... De tota la família, no? De tota la gent que n'hi havia disponible. Sí. No, això era escampàvem el raïm i després els homes se l'enduien perquè secara. Hi havia persona que tenia molt de raïm, millor escaldava 100 cabassos de raïm, 50, el que tenien i l'amplea que tenien al riurau. A finals d'agost, els riuraus es convertien en el centre de la vida de les famílies. Així ens passàvem una mesa entre tallant i escaldant, i tot això en el riurau ens passàvem una mesa allà. Vivíem tots per els riuraus i si uns tenien més poques canyissos que entrar dins del riurau, doncs ens ajudàvem uns en altres. Ja ho ha acabat, ara anem nosaltres. I ens ajudàvem uns en altres. Eren tots un grup de riuraus, potser n'hi havia 10 o 12, tots junts. Inclús estic per dir-te que en el moment que tronava tot el poble estava en els riuraus, o en uns o en altres, però ajudant a empilar a cada un tot el que podia. Entonces, és que avui fem 100 cabassos. Demà, d'un altre familiar, 100 cabassos més o 150. D'un altre familiar i seguit s'estava escaldant, era tot l'estiu. Si se començava el 20 o 25 d'agost, fins que s'acabava el raïm, que potser era últims de setembre, estaves escaldant. Quan escaldàvem la primera volta, el temps era bo, però després ja el temps ja venen tronadetes, com ara ho veu demà, i en aquest mar també n'hi ha que escaldaven cabrerots. Així es diu un dicho, en agost s'ha podrit la pansa
i en setembre s'han salvat els cabrerots. Els cabrerots és el raïm de punta de rama. Però ja no tenia el valor que la primera. Això eren els que es quedeu per casa. A l'escaldar hi participava tota la família, inclosos els més jovenets. Els xiquets allí no volien que estigueren per alrededor de la caldera, era una miqueta perillós. S'acosten a la caldera i cau i mor. I en el camp van tenir un compromís per tots, xiquets per darrere. Entonces, la faeneta que allí se manava, i als xiquets els solia agradar prou, era el deixar-los la llenya preparar a la boca del fornal i el xiquet en una forca molt llarga, sense perill, el d'anar tirant llenya a la caldera conforme anaven dient-li de dalt i que no parara mai de bullir. Mon pare escaldàvem 140 cabassos i aquí tots. Tots mancals estan perduts, tots eren vinyes. Així es feia un raïm gros. I després s'acabava d'escaldar i damunt dels canyissos feien unes ensalades i almorzàvem tots almorzar allí. Ara que ja tenim el raïm escaldat i escampat als canyissos, només hem d'esperar a que el sol i una meteorologia favorable ens ajuden a convertir-lo en pansa. Ara té que estar almenys 8 dies, si fa bon sol, bon oratge, i tenen que vindre a girar-la a mà o en canyissos. Quan la veus ja pansideta per un costat i per baix encara està tendre, tens que pegar la volta perquè el gra baix encara està tendre, grosset, encara està inflat. I damunt ja està pansidet el sol i es té que girar. I a millor igual es gira una volta que dos. Es podria girar a mà, xinglot a xinglot a mà, però hi ha una forma més ràpida. Seria agafant i posant un canyís buit damunt del canyís ple, posant-li 4 agafes, 2 a cada banda, pegant-li la volta i ja quedaria a l'altra banda, el raïm ja secant-se. I el més mal que feia era quan giràvem la pansa, perquè la giràvem quan estava inflaet encara per un costat i pesava molts canyissos. Que jo em posava uns mocodors aixina i plorava i tot, que jo no podia girar el canyís. Jo i la meva germana major giràvem la pansa. Jo li dia, jo no puc. Girem la mà. Això avui és una festa, però el fer, tu fija el que és escaldar només 100 canyissos i damunt que es posa a tronar acabat d'escaldar i l'has d'entrar ahí dins perquè no es banya, perquè si es banya ja estàs net. Pues no, resulta que a millor se'n podia, fa una tronada se'n perd, a millor se'n perd una escaldar, però com ne feien 4 o 5, pues que tenien escaldalls. Igual que hem comentat que així al Riurau, per exemple, quan feia una tronada, si hi havia 7 o 8 veïns de camps del voltant que estaven en el matxo treballant en el camp, venien a refugiar-se així. Entraven els matxos dins de la quadra on estava el matxo de la casa i esperaven tots així, xerrant i tal, fent un barret, que diuen, fins que passara la tronada i ja pogueren eixir i seguir treballant o anar-se'n a casa. Podria passar que a mitjan setmana o al tercer dia o al segon dia ploguera per estar al Riurau. El Riurau serveix, hi ha una era, que és on es posen els canyissos, i el Riurau serveix per entrar la pansa, els canyissos de pansa, si plou. I es fan piles de canyissos i perquè no es xafa la pansa, posaríem 4 pilons. 4 pilonets i un al mig, i anem apilant els canyissos, 10 o 12 canyissos, i si hi ha reixiu, l'entrem, i si plou també l'entrem. Si es començava a fer-se núvol, correguents m'on anàvem a empilar. A lo millor empilàvem i no plovia, i a millor mos pillava la tronada en els canyissos de raïm.
que tenien por què entrar, es quedava un allí. Mon pare, mon abuelo, qui fora, allí. Per això hi ha algun riurau que tenen alguna habitació anexa, i algun tenen vivenda dalt, perquè alguna nit es passava, sobretot en les nits de replegar la pansa, una nit te podien volar la collita de tot l'any. Entonces la gent vigilava. Jo que tinc una 60 d'anys he anat de xicotiu amb mon pare a dormir al riurau, damunt d'un matalàs de màrfegues d'axa, no? Que la pansa, tu pensaves que es ficava al sol per assecar-se, però una vegada arribava la nit no era bo que li caiguera la rosa ni la humitat damunt i que estiguera a una temperatura mínima. Recorde jo que dins del riurau posaven, perquè no es florira la pansa, uns pots en sofre i el posaven dins del riurau i tancaven el riurau. Tapar els ulls del riurau i cremar sofre. O també les famílies més riques tenien una estufa on posaven els canyissos i allí secaven la pansa. Es posava en un aparat que es deia un tròleg, que es posaven, em pensa, no ho sé cert, però em pensa que cabien 50 canyissos o això. Avui estem així a Montitxelvo, estem a la partida de la penya, i darrere de mi tenim l'anomenada estufa de la penya o Daniel de Fermín, que era el nom d'un dels propietaris que ha tingut. Com podeu veure, respecte a un riurau, és una estructura arquitectònica molt més complexa. Per un costat té una habitació per tal de guardar també els canyissos i per tal també de passar la nit i de guardar la pansa. I d'altra banda tenim en la part de baix, tindrem el que és tot el forn i per l'altre costat el que és la cambra on es posarien els canyissos en la pansa o en el raïm, millor dit, per tal que ens anara secant-se. Posàvem, com si fos el pa així a taulells, posàvem els canyissos. El que es feia ara, això, eren els anomenats tròlegs. Tròlegs ve de la paraula vagoneta, que la vagoneta en anglès és tròlei. S'encenia el fornal, passava per uns conductes de ferro, el fum, i ahir dins de l'estufa es conservava una temperatura ideal per a la pansa. Cal mantenir una temperatura aproximadament de 60 graus. I com ho fem això? El que faríem seria, n'hi havia aquestes petites finestretes, que com podeu veure, així està trencat, però bueno, així n'hi havia una petita finestreta, que dins n'hi hauria un termòmetre. En el termòmetre es controlaria la temperatura, perquè què passaria? Si el foc avivara massa el que és l'estufa, pujaria massa la temperatura i entonces la pansa, en comptes d'assecar-se, es bulliria, es trencaria i es faria malbé, s'assecaria massa. Doncs per això aquestes finestretes eren molt importants i calia tindre cada hora, cada 2 hores, anar controlant la temperatura. I al dia següent o als 2 dies, si ja s'havia aclarit el temps i tornava a eixir el sol, ja es treien els canyissos de nou al sol. Està calculat aproximadament que gastaria uns 15 quilos de llenya a l'hora. Si això multiplicat per 50-55 hores, doncs imagineu-vos, havia de fer una bona càrrega de llenya. I pareix ser que segons alguns testimonis, inclús s'arribava a pagar, quan a setembre arribaven dies de gota freda, que estaven 2 o 3 dies, s'arribava a pagar fins al 50% de la collita. Per tal de gastar els trolls, la gent que no tenia estufa la llogava. Sí, un any va ploure molt i nosaltres, ja li dic jo, vam passar, es podria la pansa, molta gent que no tenia estufa, li se podria la pansa. I nosaltres la portàvem del riurau, que era de mon pare, a un amic, i ens posàvem el canyís al cap com si fórem moros, a secar la pansa en el mig del riurau. Tots els riuraus no tenien estufa perquè, clar, n'hi havia que fer una infraestructura d'obra. Després, comprar els tròlegs de ferro, muntar-los, és a dir, això portava un cost prou elevat, fer la instal·lació de la calefacció de dins de l'estufa, que eren tubos de ferro per al qual circulava el fum i feia que dins de l'estufa hi haguera una temperatura ideal per a la pansa, és a dir, tota la gent no es podia permetre això. I allí, com era uns amics de mon pare, el tio Daniel, la portàvem allí, fèiem foc i la secàvem en foc. Nosaltres portàvem la llenya i allí de pagar-no. I així ens ho deixàvem tot. Antes n'hi havia més companyerisme que ara. Sí, està clar que en els pobles la gent s'apanyava entre ells, és a dir, un dia jo vaig ajudar-te tu, un altre dia vens a ajudar-me a mi. Jo si un dia el deixa l'estufa per a que tu fiques la pansa, doncs un altre dia si a mi em fa falta qualsevol cosa, evidentment això en diners no es pagava. És un sistema ja, podríem dir,
de ser una tradició, de ser un treball artesanal, això podríem qualificar-ho és de protoindustrial, és preindustrial, és un treball ja preindustrial i que requereix d'una inversió molt forta i d'una quantitat també d'operaris més gran, perquè tal de carregar els tròlegs feien falta 4 operaris. El que són les comarques centrals va aparèixer des de la dècada de 1880 i així en la Vall d'Albaida va aguantar fins al 1970, quan la pansa va desaparèixer, perquè calia fer-la, perquè com dies com avui tenim la pluja i cal salvar la pansa. Però arquitectura, per dir-ho així, industrial, preindustrial, com esta, jo crec que no hi ha antecedents d'una infraestructura agrària d'aquest calibre, que és el que així se va fer durant molts anys i que, gràcies, com deia abans, que encara ne queden exemples com estos. Així a Montitxelvo tenim la sort de que de 5 o 6 estufes que n'hi havia, tenim aquesta, com podeu veure, en perfecte estat de conservació. Així apenas a un centenar de metres tenim altra que des de 2009 que la vam descobrir, a poc a poc han anat fent-se malbé i ha acabat totalment desfeta. Sí, una vegada es van deixar d'utilitzar els tròlegs, com tu bé saps, són aparells molt grans de ferro, en rodes de tipus vagoneta, entonces li se va buscar una utilització als tròlegs i molta gent es va portar als ferrers i els van tallar en trossos i els van utilitzar per a fer parrals, alguns per a utilitzar-los de bigues per a terrasses i tal, és a dir, que li se va donar una segona utilitat. Sí, així podem veure-nos a dalt en les vinyes. Exactament, a les vinyes podem veure que es van utilitzar nosaltres per la mateixa vinya, per fer l'espaldera. Així estem en alta de les estufes que tenim així a la partida de la penya. Com podeu veure, no té res a veure en l'estufa de Daniel de Fermín. I senzillament era perquè veguereu perfectament la cambra d'aire que es feia. Com podeu veure, en la part de dalt està la part de la paret de pedra i el que es feia en la cambra es lluïa per tal que el calor no isquera cap a fora i el foc aniria per baix, per uns tubs per la part de baix i ixiria pels costats per les ximeneies, ixirien, ahí podeu veure la marca que està tot cremat. S'hem quedat parlant dels tròlegs i un poc més i ens descuidem de la pansa. Confiem en que el temps ha anat bé i no s'ha florit. Anem a averiguar com la comercialitzaven. I recordo que hi havia una nit, que era la nit que passàvem al riu Rau, la nit en què s'havia recollit la pansa, i aquesta nit no es dormien al poble, aquesta nit es dormien al riu Rau. I després la portàvem a casa i l'empilàvem dalt a la cambra que deien antes, a l'andana que deien. Era el lloc on es podia guardar fins que vinguera el comprador corresponent i que millor la pagara, i de lo que es tractava era d'anar fent una maua molt bonica, com si fos un flan, a una altura que podria tindre uns 40 centímetres d'alt, i tota igualeta, i anava afegint-li-se, deixant sempre a part el que eren els pansots, perquè tenien menys vista i el que volies és que la pansa agradara al comerciant corresponent que era de vindre. I aixina, d'això d'altari, aixina, l'anaven posant-la. I després, quan venien els compradors a cabassos, l'omplien i se l'enduien. Venia el tio Jesús del Blanco allà nou a comprar-la i conforme la vèiem de la pansa, la pagàvem. Si se'n quedava aquesta xicotiua que es diu Corinto, és l'única que es quedava a casa. A més, tot es venia. Se l'emportaven a Dénia, la treballaven, la deien per allà. I se l'emportaven a Inglaterra, en barrils, anava al riu. Normalment els comerciants, n'hi havia comerciants en cada zona, i pujant els comerciants de Dénia, en Dénia estaven els magatzems on s'encaixava la pansa. Pujaven els comerciants i en principi jo sentia dir que en carro la portaven a Dénia, després hi ha camions, però era gent de Dénia i algun comerciant d'ací que treballava pels magatzems de Dénia, principalment. I d'ahí és on ve la famosa expressió que sempre hem parlat de me cago en Dénia, i pareix ser que ve perquè els camperols agarraven i de pobles com així, com Terratets, com Montitxelvo, com Benicolet, per culpa de les comunicacions, que arribar a Dénia costava tot un dia quasi, clar, tenien que fer nit en Dénia. Havien anat al magatzem, havien venut la pansa i tenien la butxaca calenta, dinerers, tenien una bona renda, tenien molts diners perquè la pansa es pagava molt bé. Què passava? Passaven la nit
I en aquesta nit, el que tenien previst gastar sempre, normalment era més del que tocava. I que quan tornaven en el carro, es començaven a pensar que havien gastat i era quan dient lo de me cago en Dénia. La pansa era sobretot un producte d'exportació i Dénia, en aquella època, era el port des d'on s'embarcava la pansa cap als mercats internacionals. Allí s'havien establert comercials com el Swan, els Connelly o la Wholesale, que controlaven bona part del comerç internacional d'aquest producte. Un fenomen molt interessant va ser en Xàbia, que és la gran capital pansera també, que a vegades s'oblida perquè Dénia podríem dir que la tapa una miqueta, però és un fenomen molt interessant que va ser estudiat per Antoni Espinós, i sobretot és com aquesta gent estava farta, la gent de Xàbia es va donar compte, els terratinents, gent que tenia prou poder, tenien moltes fanecaes i tenien alguns magatzins de pansa, es va donar compte que no n'hi havia que vendre les empreses directament i que ells la comercialitzaren, sinó que ells podien comercialitzar-la directament. I van aconseguir obrir diversos mercats, van obrir el mercat del Bàltic, van obrir el mercat de Canadà, doncs el que van fer van crear nous mercats on poder diversificar i sobretot intentar llevar-se aquest control que tenien el que eren els comerciants estrangers. Gent com els Taylor, per exemple, tenien magatzem en Dénia, tenien ells vaixells propis i després tenien una sèrie de factors, una sèrie d'intermediaris, d'agents comercials distribuïts per tota Europa. Al final, com sol passar en el camp, els qui produïen la pansa només es quedaven amb una xicoteta part del valor que acabava generant, però tot i això suposava una part molt important dins de l'economia d'aquestes comarques. Home, per a que et facis una idea de la importància, dir que a la part oriental de la vall d'Albaida, Rugat, Aielo, Montitxelvo, Benicolet, Llutxent, Terrateig, vivien de la pansa, bàsicament. Era l'activitat més important. Si n'hi havia uns 50, entonces treballaven tots. Ells morquin treballaven almenys 20. Ara estem estudiant un registre, un cadastre que n'hi ha, i que parla de que en l'any 1929, que és l'època encara d'eclosió pansera, encara que havia hagut l'any 10, estem parlant en Montitxelvo, n'hi ha justament que queden 40. Si posem per cas el poble de Terrateig, allí érem sobre 400 persones i hi havia 40 riuraus. Això vol dir que totes les famílies tenien un riurau. En Benicolet, possiblement, igual uns poquets menys, però també un nombre molt alt. S'ha venut molt bé, es venia molt bé raïm, es vivia molt bé en aquell entonces i treien molts diners del raïm, de la pansa. Mon pare escaldava molts cabassos de raïm. No guanyava, no guanyaven, no. Eren rics, pobres. Rics, pobres? Claro, perquè treballava molt i es guanyava poc. Va haver moments en què el que era la pansa representava el 80% dels ingressos de qualsevol casa. Em refereix jo a això, a que després es complementaven en 4 jornals solters el que era la replega de la garrofa, la replega de l'ametla i un poquet de cada cosa l'any passat. En aquesta temporada que fes, vivien tot l'any, a part les hortes que feien. I a principis del segle XX era molt important. El senyoret de Montitxelvo, per exemple, tenia un riurau amb 24 ulls, en una estufa que cabien 100 canyissos. La importància de la pansa era molta. Després ja va decaure, ja era com una cosa més, ja quasi que s'escaldava perquè tenies el riurau, tenies alguna vinyeta que el quedava, i quasi que era el comboi, pareixia ser que el sabia mal que passara l'any sense fer l'escaldar corresponent. L'any 70 és l'últim any, 1970 va ser l'últim any que es va escaldar, però ja eren 10 o 12 només persones que escaldaven. Als anys 50 encara era l'activitat més important. I clar, com hem arribat allà? Com hem arribat de tindre centenars de gent fent pansa a aquest nom, a aquest ningú? Pues perquè ja no es trauia res de la pansa, es va arrencar molta vinya, la vinya no feia el raïm que tocava perquè el moscatell s'ha perdut molt, perquè ja no rendia el que tenia que rendir. Van aparèixer una sèrie de factors internacionals, sobretot això, una sèrie de productors, de grans productors argentins, xilenos, després els americans, com sempre, a l'avantguarda de tot,
l'exportació va decaure moltíssim, en principi s'exportava als Estats Units i a Anglaterra, va caure l'exportació. I així estem parlant sempre, com sempre, d'una errada que tenim, que és la micropropietat. Tenim propietats molt menudes i clar que són molt complicades de gestionar. Aleshores el que va passar és que van intentar, tot el que són els camperols d'ací de les comarques centrals, van fer una associació que va ser la CAS. La CAS, que tenia la seu en Gata de Gorgos, i era Cooperatives Agràries Sindicals. El que era intentar ajuntar a tots els propietaris que n'hi havia en 20 i pico pobles de la Marina Alta i alguns de la Vall d'Albaida. I sobretot van intentar tindre una estratègia comú, tindre un lloc on fer força a tots comú. També tenien la UNEXPA, que era la Unió d'Exportadors de Pansa. Van ser diversos intents, però pareix ser, per els comentaris de la gent del poble, que en el 73-74, no saben dir exactament, i pareix ser que van arribar allí a Gata de Gorgos i conforme van arribar van dir, mireu, que el camí que heu vingut vos toca tornar, perquè ja no era rentable. Va haver una fallida, es va arruïnar. Va ser de repent que no es valia i les persones tenien que fer coses que es valgueren per poder menjar, com nosaltres que érem nou en casa. Ja quasi que es va fer la cooperativa i es va deixar d'escaldar. I duien el raïm de moscatell, que este terme era tot raïm de moscatell, el duien per fer el que es diu mistela. Després també van vindre activitats que donaven més diners, per exemple, tota la costa, quan la Marina van començar a fer-se xalets, hi ha molta gent que va se'n anar a l'obra. I clar, canviaven potser per els arbres, per la fruita que es venia, o per tarongers, i s'ha quedat sense vinya. Una cosa, s'ha quedat sense vinya. I aleshores això, el que va passar és que en la dècada 70 els preus ja no eren els mateixos, hi havia molta competència, com comentava abans, de la pansa de Corinto, la pansa xilena, la pansa de Califòrnia. I clar, a poc la pansa ja va perdre la seva raó de ser i la gent el que va fer és, com sempre en el camp, quan un producte no és rentable, com ha passat després en la taronja, que estan plantant la gent caquis, estan plantant kiwis. I després els frutals també han donat encara menys. Frutals, però era tot vinya, tot. Jo he conegut majorment el terme de vinya, això sí. I quan van vindre les subvencions europees per arrencar la vinya perquè hi havia sobreproducció de vi i tal, també me recordo que ho van tractorar tot, van arrencar les vinyes i es va quedar i van començar tots a plantar arbres. Van tindre que anar llevant vinya i plantant tarongers i plantant algunes cosetes corresponents com puguen ser frutals, de ciruelers, ambercoquers i altres coses, el qual avui ja no n'hi ha res que valgui res. Hi va haver una reconversió així en la Vall d'Albaida que quan mires les muntanyes es veu. Per un costat tarongers, d'altra banda en la part més interior hi ha vinya dedicada va fer vi. Un canvi total, sí, l'heu pogut veure des d'allà, tots són arbres i abans eren tot vinyes. S'ha seguit fent molts anys per casa, fins inclús en casa, en un potet menut, a raïmet s'escaldava un cabàs o dos. Més o menys ahir va ser ja, però que no eren escaldades, ja era un poc el remat del record, era com no voler que s'acabi i s'acabava. Era algo que te se n'anava i no volies, i dies, bueno, ho fem per fer-ho i estem, perquè potser després no tenies ni comprar el paella, perquè la quantitat era poc. I podríem dir que avui en dia la pansa és algo, podríem dir, residual, algo molt poc significatiu. És algo que buscant el record, apenas n'hi ha jo conec 3 persones que es dediquen a comercialitzar pansa. O a Llíber, per exemple, no sé si a Xaló també, encara hi ha algunes famílies que ho fan, i a Xàbia també n'hi ha alguna. Clar, això és minoritari, si vols, però és simptomàtic. L'escaldar de pansa s'ha perdut als anys 60, no sé si va arribar fora als 70, però a pesar d'això hi ha 3, 4, 5 famílies que han continuat. Si avui ne feren, es vendria perquè molts comparien 2 quilos, l'altre 2 quilos, a millar-ne. Però avui no ho coneixen. Això porta faena, igual que tot.
la quarantena que hi havia en aquest poble i en altres pobles ha passat de tot. Hi ha alguns que se'ls ha menjat l'autovia, altres es van convertir en granges, altres es van comprar algunes famílies angleses, van comprar, el van restaurar, van viure, alguns viuen encara en aquests rius raus. Si no es gasta un riu rau, què ocorreix? Que s'afona, es deixa d'utilitzar, es deixa de mantindre i s'afona. Així sí que hem tingut la sort de que, encara que siguin materials moderns, s'ha mantès com a caseta per a guardar ferramentes, com a trastero. La qüestió és que s'ha mantès i que la gent pot veure-ho i no com altres, així molt proper que hem vist, que tenen el sostre afonat. I més de la meitat han caigut. El corc, la fusta que n'hi havia era fusta de pi, es corca fàcilment, i la majoria han caigut, estan en terra. Queden algun arcaet, algun pilaret, algun... Així n'hi ha una dita que es diu o arregles una gotera o arregles casa sencera. Entonces, claro, si no arregles una gotera, a poc, primer es podreix la canya, després es podreix la viga i després ja cau el riu rau. Bàsicament, i també la gent no era conscient que això és un patrimoni important, és part de la història, i la majoria de gent ho ha deixat perdre. Ha sigut una autèntica, una verdadera llàstima que quan la gent s'ha donat compte del que tenia ja estava molt deteriorat. Entonces, malgradament s'han aconseguit restaurar alguns, la gent sí és aprofitat com a caseta d'apeo, s'ha restaurat, però la majoria de teulades i de techos que eren de canya, que era el més bonic del riu Rau, això s'ha fet malbé. Però sí que és de veres que el problema de tota l'arquitectura popular ha estat sempre perduda. Tu no sé, vosaltres coneixereu el tema del Coi, l'Alcoià, tota la preindústria que estava en el baix dels rius, ha tardat moltíssim en ser protegida. Les barraques han tardat moltíssim. Una altra cosa és que se fera alguna novel·la, com la de Blasco, sobre les barraques, però protegides fins fa uns poquets anys. Pues això passarà igual. És a dir, això és una arquitectura desconeguda, sols en la mida que doneu, i esteu fent-lo molt bé, una projecció pública de lo que és això, primer no s'enderrocaran, després se protegiran. I el primer que té que protegir-ho és el municipi. El Pla General d'Ordenació de cada poble tindria que tindre un catàleg de tots els riuraus, entesos no sols com a construccions. I així el riurau no és l'edificació, és l'edificació, el sequer, el puesto on se posa tot, i això és tot un conjunt. Estem a les runes, a lo poquet que queda, per no dir que no queda res, de l'anomenat riu Rau del Senyoret. Estem entre Montitxelvo i Terratets, encara que pertany a Montitxelvo, i este riu Rau pareix ser que en els anys 80 era un riu Rau dels més, com diu del Senyoret, era d'una grandària, era prou gran, tenia 12 ulls i enmig tenia una casa, i el problema que va haver és que el nou propietari es veu que tenia por del patrimoni, de que li feren conservar-lo o alguna cosa, i va vindre un dia i el va afonar. Però encara, com podeu veure, encara es pot veure la marca de les dimensions del riu Rau. Era un riu Rau a doble navada, tenia ulls als dos costats i era un riu Rau de dimensions espectaculars. De totes maneres, encara queden alguns que es poden seguir conservant i queden alguna estufa molt interessant. En Montitxelvo sobretot queda una estufa molt interessant que en pocs diners es podria restaurar i és una de les coses que queden molt poc. Estufes ne queden poques. La de Montitxelvo encara està prou bé. Sí, és una sort tindre, per exemple, crec que és del tio Ignacio, una estufa que queda en la penya que està intacta, és a dir, estan els dos tròlegs, està el sistema de calefacció, vamos, que seria una bona idea intentar restaurar-lo i deixar perquè la gent vegera realment com era una estufa, com funcionava i la utilitat que tenia. Una de les principals raons de fer aquest documental sobre el món de la pansa a la Vall d'Albaida i al Vernissa i a les comarques centrals no és altre que donar a conèixer el nostre patrimoni. El nostre patrimoni, si no es coneix, no es pot amar, no es pot valorar, no hi ha realment una consciència. Tota una cultura que n'hi ha, que es pot anomenar una cultura de la pansa, que va durant dècades, inclús durant quasi 2 segles, des del segle XIX i el segle XX, va marcar la vida de les comarques centrals i volem que la gent ho conega i no n'hi ha altra forma que mostrar-ho. Així, ara, per desgràcia, com podeu veure, darrere de mi tenim una estufa totalment desfeta. En el 2009 la vaig conèixer, encara estaven les portes, encara estava el sostre i les bigues, però
senzillament per desídia i sobretot per l'oratge i per la falta de manteniment, com ja no es gastava, com podeu veure, s'ha afonat. Un dels nostres objectius, com vos dia, és això, és que no passi el mateix en la resta del patrimoni que vos estem mostrant. Encara queden molts riuraus, però la idea de parlar de riuraus vius ja era de no parlar d'un objecte mort i no parlar només de llocs on tu vas a veure els enganells, el falsó i el no sé què, sinó que els riuraus siguin llocs vius on passen coses, on passen cerimònies civils, el de Jesús Pobre hi ha un mercat tots els diumenges, etc. I això és el que volem que siguin els riuraus, que no siguin museus, que estiguen vius, connectar-los d'alguna manera amb la realitat. Per tant, el temps passat que hi ha ahí, el bagatge cultural està ahí, i en l'actualitat és una altra cosa, n'hi ha un que pot convertir-se en una granja escola, un altre pot ser un lloc on es mostren coses, però donar-nos una vida actual i que no quede com una cosa del passat només. És un passat connectat amb l'actualitat i veure si això té projecció al futur. Si no en té, pues es morirà com tot, però jo crec que la reivindicació de vius, de riuraus vius, el que vol és parlar d'això, de fer aquesta connexió entre passat, present i futur. En alguns pobles de la Marina també enguany en la Safor, l'any 14 enguany en la Safor, en Ador i també en Terrateig i Montijo s'ha recuperat un poc aquesta feina i s'està escaldant perquè les generacions joves i no tan joves puguin conèixer aquesta activitat tan important que va ser l'escaldar de la pansa. Home, que estic molt content de veure avui això, de record. Quant de temps feia que no ho veia? Això ja, no pensava jo en veure jo. Al meu país la pluja no sap ploure, o plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és un desastre. Qui portarà la pluja a escola? Qui li dirà com s'ha de ploure? Al meu país la pluja no sap ploure.